Nit d'abril. La lluna és al creixent, enllà la primissera, com signe de paó té un núvol fosc i llarg. La lluna a poc hi va ajunyint son arc, diries un gelós fermall de cavallera. Ara no sé si el dol de nit passada era o no quelcom de meu i follament amarg, perquè la fresca nit i la remor del parc fan el passat gentil, alada la quimera. Oh, tantes roses, o la fosca tota blana, pluja d'ahir a la nit i encara a la barana, i fa l'acàcia en flor com un perfum de mel. I tot el cor em bat i sento que em demana algun afany d'amor l'obscuritat del cel, que en la dolçor d'abril tremola com un vel.